Bé, nosaltres érem un municipi el 2019 que no teníem endeutament, que teníem romanent i que estàvem convençudíssims que serien uns anys, els propers anys de prosperitat, on podríem implementar moltes obres, molts equipaments, i el que ens hem trobat és que ara estem en una situació límit econòmica i financera, que ens ha tocat demanar crèdits a les entitats bancàries, que estem en unes ràtios d'endeutament que pràcticament ja sobrepassen el que marca la normativa, i per tant està claríssim que, degut a aquests aiguats, tenim hipotecat el futur del nostre municipi, almenys durant la propera dècada.